Bé, aquí veieu un quadre d'ingressos i despesa. Aquests són els ingressos de la comunitat autònoma, 22.000 milions d'euros. Aquestes són les despeses, 27.000 milions d'euros. Aquests són els ingressos amb l'estat català, 42.000 milions d'euros, i aquestes són les despeses amb l'estat català, 42.000 milions d'euros. Veieu que aquí el pressupost es quadra, no genera dèficit, veieu aquí el dèficit que es genera. Aquí vull fer un aclariment. Abans el Jaume ha presentat una xifra de despesa de la Generalitat de Catalunya de 39.000 milions d'euros, que és una xifra que apareix en els pressupostos de la Generalitat, i nosaltres aquí diem que només es destina a despesa 27.000 milions d'euros. Quin és el diferencial? És una qüestió comptable. Això és despesa no financera. Vol dir que aquí no comptabilitzem la variació d'actius i passius financers. Vol dir que quan es fa un pressupost públic, en aquests 27.000 milions se li sumen aquells 10.000 milions que abans parlàvem que la Generalitat ha d'anar buscant als mercats financers internacionals per poder finançar el venciment del deute i per poder finançar el dèficit que es genera. Això comptablement s'ha d'imputar, per tant, 10.000 milions d'euros més de variació d'actius financers serien de 27.000 a 37.000 milions d'euros. Però és una xifra estrictament comptable, és a dir, en termes reals no existeix, perquè és uns diners que tu el que fas és aconseguir per refinançar un deute que el desplaces més enllà. Això també ho podem comentar, és una qüestió tècnica. Nosaltres hem volgut ajustar el que és despesa real, és a dir, el que la ciutadania nota, per entendre'ns. La variació d'actius i passius financers aquí no l'hem comptabilitzat, i tampoc hem comptabilitzat el que seria el pressupost consolidat, és a dir, quins són els ingressos que tenen organismes autònoms pel seu compte, que també en un pressupost públic es comptabilitzen. Per entendre'ns, el que TV3 ingressa per publicitat, que en principi en el pressupost global de la Generalitat de Catalunya s'acaba incorporant, aquí no ho hem posat, perquè no té relació amb els impostos que paguen els ciutadans. Són altres tipus d'ingressos que nosaltres no hem volgut comptabilitzar perquè havíem de trobar uns paràmetres que s'ajustessin al concepte aquest d'ingressos i despesa no financera. Bé, aquí veiem quina seria l'evolució del dèficit i del deute viu. La Comunitat Autònoma de Catalunya passarà aquest any del 16,2 al 18,4% sobre el PIB de deute acumulat. Si fóssim un estat independent passaríem al 15% del PIB en un any, és a dir, rebaixaríem aquests 3 punts en tan sol un any. Això passa perquè a dèficit zero, és a dir, si no es genera més deute però creix el PIB, el volum total del deute anterior respecte al PIB és menor. El tant per cent de deute sobre el PIB és menor si no hi ha dèficit, perquè el PIB segueix creixent. Per això ens trobem que es passa del 16,2 al 15%. I generaríem un superàvit, nosaltres hem calculat del 0,05% del producte interior brut, és a dir, un superàvit mínim, però que ja ens permet rebaixar el volum total del deute. Quina és la conclusió? Doncs on anem cap a la fallida econòmica, el mateix president de la Generalitat ho reconeix, 3 anys més amb aquests pressupostos s'ha acabat la partida, s'ha acabat els pressupostos de la Generalitat, anem al col·lapse o l'estat propi, no hi ha solució. I aquí, que ja estem acabant, jo vull fer un apunt. Això és el document que la Generalitat de Catalunya ha fet públic. I en aquest document diu possibilitat de millora de l'escenari fiscal per al 2011 si l'estat espanyol és corresponsable. És a dir, si l'estat espanyol compleix allò que ens ha promès que ens pagaria perquè ho ha signat i ho ha acordat i no ens paga. És a dir, que la Generalitat de Catalunya fa en els seus propis pressupostos un reconeixement de que ens estan prenent el pèl. És a dir, que allò que ens han dit que ens pagarien no ens ho paguen. I ells diuen, però si ens ho paguessin, què passaria? I diuen, recepció del fons de competitivitat, 1.450 milions d'euros que ens deuen. Aquest famós fons de competitivitat, oi? Majors recursos per metodologia alternativa de càlcul de la disposició addicional tercera de l'Estatut. Aquesta famosa disposició addicional tercera, que és la que diu quan s'ha d'invertir en infraestructures. Diu, si ho calculéssim d'una altra manera, 1.200 milions d'euros més.
I diu major alienació d'actius, és a dir, si l'Estat ens traspassa alguns actius immobiliaris, 200 milions d'euros més. I diuen, l'estat espanyol ens hauria de pagar 2.558 milions d'euros en total que no ens paguen. Jo li vaig preguntar al conseller d'Economia, què és més realista? Aquests pressupostos de l'estat propi que nosaltres li acabem de presentar o el seu concert econòmic que vol pactar amb el PP amb majoria absoluta quan el que ara li han de pagar ja no li paguen? Ja ho sabem que és difícil això de la independència i que és complexa i que ens hi hem de posar i que hem de treballar. Però tot indica, perquè ells ho reconeixen, que encara és més difícil que l'estat espanyol pagui el que ens deu. I encara és més difícil un concert econòmic que vol dir que ja ens ho pagui tot. Que tots aquests diners que ara ens prenen, aquests 16.000 milions d'euros d'espoli fiscal, ara ens diguin hòstia tu, és veritat, hòstia, ens estem putejant massa. Ara us els donem tots. Perquè és que teniu raó, home, catalans, i els hi traiem a Madrid, a Extremadura, a Andalusia, aquest tren d'alta velocitat que hem fet, el venem al millor postor i us entreguem els diners. Llavors, clar, estem en una situació en què mantenir aquesta farsa és indigne. O sigui, nosaltres el que diem és prou d'enganyar la gent, prou de simular que ara anem pel concert econòmic i després anirem per no sé què i després quan no ens ho donin llavors farem no sé què, perquè aquí passarà el següent i jo ja m'anticipo, ja entro en qüestions polítiques, però és que la Generalitat de Catalunya pactarà un model de finançament el 2012 amb el Partit Popular, no en tingueu cap dubte. I ens diran que serà el millor model de finançament de la història de Catalunya. I sabeu per què ens diran que és el millor finançament de la història de Catalunya? Perquè serà veritat, perquè ens donaran €1 més. I serà veritat i serà el millor model de finançament de la història de Catalunya. La qüestió està en si ens ho creiem o ja no ens ho creiem. Aquesta és la qüestió fonamental. Nosaltres seguirem presentant els pressupostos de l'estat propi cada any, com una gota malaia, i no entrarem a negociar els pressupostos de la misèria, els pressupostos de l'espoli, els pressupostos de la covardia política al nostre país. Nosaltres presentarem cada any, i cada any recordarem al nostre país què és el que podríem fer si a Catalunya, d'una vegada per totes, fem el que faran a Escòcia o el que faran a Flandes, que és declarar la independència o convocar un referèndum d'acord amb la comunitat internacional per fer la independència al nostre país. I aquest és un exercici necessari perquè d'una vegada per totes passem de la Catalunya de cartró-pedra i passem a la Catalunya dels debats reals, dels debats normals, dels debats que el nostre país i la nostra gent es mereix, ni que sigui per dignitat intel·lectual. I per tant, doncs, aquí hi ha un resum de 9 mesures que nosaltres proposem per sortir de la crisi, que són fonamentals, l'àmbit social, l'àmbit de la reactivació econòmica, l'àmbit de l'estalvi. Fem unes hipòtesis que hem presentat durant tot aquest treball que val la pena que es tinguin en compte. I per últim, el que expliquem és què passarà si res no canvia. I la dada fonamental és aquesta. Cada any es genera un dèficit d'entre 5.000 i 7.000 milions d'euros més, tot i les retallades. En 3 anys, aquest increment del dèficit de 5.000 milions d'euros més seran 15.000 milions d'euros més, que s'acumularan a tot el deute que en aquests moments tenim, i per tant, en 2-3 anys de manteniment de l'actual situació, l'economia catalana i els pressupostos de la Generalitat van al col·lapse financer. Amb tot plegat tenim una possibilitat, i és que d'una vegada per totes els independentistes ens organitzem, els independentistes creem un pol independentista, puguem realment aconseguir una fortalesa en representació institucional que obligui a Convergència i Unió a fer el pas cap a l'independentisme. Avui a Catalunya sabem, perquè tenim l'experiència, que l'única manera que tenim perquè el conjunt del catalanisme faci el pas cap a l'estat propi és si n'hi ha una bona part que s'expressa en aquests termes, que ho fa amb fortalesa, que ho fa amb convicció i que arrossega el conjunt del catalanisme cap a aquest escenari. Si no fem això, doncs ens trobarem en una situació greu des del punt de vista econòmic
a curt termini. Per tant, això, lluny de presentar un escenari catastrofista, el que pretén és precisament presentar l'escenari optimista, l'escenari d'allò que tots plegats podríem fer, i el que farem cada any al Parlament de Catalunya és recordar al govern de la Generalitat que en lloc de conformar-se el senyor Andreu Mascolell a ser el conseller d'Economia de la Comunitat Autònoma de Catalunya, podria ser el primer ministre de la Catalunya independent, com així li vam oferir en el Parlament. Si ho vol, té els nostres vots. Si no, no els tindrà. Gràcies.